Bé, molt bon dia, sóc Alexandre Díaz Codina i sóc estudiant de la Universitat Pompeu Fabra, estic cursant tercer d'Administració i Direcció d'Empreses. Llavors, una mica per entendre on estic i què faig, una mica el meu background és, bàsicament, la meva primera experiència de contacte directe amb l'emprenedoria, no? Que és aquest concepte tan ampli, vindria a ser quan tenia 15-16 anys, que la meva escola, que és una cooperativa de professors, havia tingut un projecte solidari al Camerún, i era una escola, i van dir, per què no fem que s'encarreguin els propis alumnes de gestionar tot el que són els recursos i enviaments cap al Camerún? I d'aquesta idea boja va néixer la cooperativa d'alumnes Les Oliveres, que és la cooperativa d'alumnes més gran de Catalunya, i que em van triar a ser president doncs, amb 15-16 anys. Llavors, allà va ser una experiència extraordinària a nivell de com gestionar equips, crear, clar, dins de 200 persones, distribuir treball, fer que hi hagi responsabilitat de cada tasca. Llavors, això va ser el primer impacte que vaig tenir en aquest món. Un cop entrat a la carrera ja, vaig fer unes pràctiques d'empresa a Cantox, amb un dels cofundadors, i allà també vas veure la primera mà que és el que és aixecar una empresa, no? I estar dia a dia al peu del canó. I posteriorment, i de manera simultània, doncs, vaig començar a cofundar Bio amb els meus socis, que posteriorment suposo entraré més en detall, i després també vaig cofundar Impact Barcelona, que és una iniciativa nascuda de tres estudiants de la universitat, no? D'una manera paral·lela a la universitat, no? Que era una iniciativa que el que volem és empoderar els joves, no? I donar-los la paraula i l'oportunitat de crear solucions als reptes que ells creuen que té Barcelona com a ciutat. Doncs Bio és una empresa de biotecnologia que el que fem és generar electricitat a partir de la fotosíntesi de les plantes, un escenari perfecte per explicar-ho. Llavors la història de Bio neix quan els meus socis tecnològics i científics, no, que són dos, van llegir un estudi de la NASA que amb un principi tecnològic que podries dir com és l'internet, no, amb una cosa molt bàsica, van dir per què no l'apliquem a un món totalment diferent que és les energies renovables. Llavors a partir d'allà van fer un primer prototip viable molt, molt, molt primari i rudimentari, i llavors em van conèixer a mi. Llavors, de la connexió entre aquests tres mons, no? Ciència, tècnica i més, diguem, l'empresa, a partir d'allà vam fer tot el que és l'equip core de l'empresa, i des de llavors, que deu ser fa un any i mig, dos, doncs el que hem fet és avançar moltíssim amb la ciència, amb la tecnologia, fer un producte mínim viable que vam llançar al mercat i que en aquest cas va tenir tanta sobredemanda, o sigui, va vendre 10 vegades més del que havíem previst, que vam haver d'aturar la campanya per refer internament els processos productius, que és una mort d'èxit, no? No mort, però sí que et quedes una mica allò, ostres, no m'esperava. Llavors, a més a més d'això, doncs, recentment al desembre vam aixecar una ronda de capital d'uns 300.000 euros aproximadament, que ens serveix per invertir en, bàsicament en biologia i en electromecànica i en materials, no? Que són les àrees més importants. I llavors, en aquest sentit, no? Quins reptes ens hem trobat a l'hora de construir Bio? Doncs reptes n'hi ha moltíssims i els que vindran, perquè estem en un punt, òbviament, molt, molt primigeni, no? Llavors, un dels reptes més rellevants és que, com que els tres teníem la mateixa edat, vam començar a buscar aquesta quantitat amb 19 anys. Llavors, quan amb 19 anys vas a buscar unes quantitats rellevants de diners amb una tecnologia que és molt, diguem, de futur, no? Que és una aposta per ciència base important per avançar els coneixements que tenim fins ara, doncs aquí una clau va ser transmetre molta professionalitat, ser absolutament escrupolosos amb totes les matèries de presentació, ciència, informació financera i legal. I bueno, a més, altres reptes que hem tingut, doncs el fet de ser joves, compaginar estudis amb la carrera, amb l'empresa està sent extremadament complicat a nivell d'assistència obligatòria, no? Seminaris, amunt i avall, viatges que has de coordinar, i també doncs, la burocràcia sempre és un hàndicap, i en aquest país, lamentablement, doncs, hi ha coses molt positives, no? Però després hi ha coses que et quedes sobtat de quan estàs certament en el dia a dia d'una empresa, de la quantitat de coses que has de complir i problemes que et poden sorgir, a més de portar el dia a dia del teu negoci. En aquest sentit, del fet de ser joves, des del principi vam saber que ens havíem d'envoltar de gent amb molta experiència i molt coneixement de coses del que volíem fer. Llavors vam construir un Board of Advisors que inclou des de doctors en biologia, doctors en química orgànica, gent que ha creat empreses que ja tenen doncs, això, més de 40 anys, no? I que ja han estat on hem de passar nosaltres, i després doncs, també persones amb certa expertesa en finances o en comercialització de tecnologia. Llavors hem fet un consell d'assessors que ens ajuda molt també a tenir aquesta foto més global de l'empresa, de cap on anem i no tant en el dia a dia operatiu.
Què li depara el futur a Bio? Aquesta és una pregunta que, òbviament, és certament complicada, no? I no tinc una resposta clara. El que sí que tenim és una ambició molt clara, que és apostar per tecnologia, per innovació de veritat, és a dir, per crear tecnologies que avancin el coneixement que tenim fins ara, no? I que en base a aquestes tecnologies creem productes que puguin doncs, canviar absolutament tot, des de com funciona l'aire condicionat que està en aquesta terra, o sigui, que aquestes pròpies plantes poguessin generar electricitat per la universitat, no? Aquest és un objectiu que tenim i que esperem que en uns anys la tecnologia i la ciència avancin prou ràpid per proveir d'electricitat les cases amb els seus propis jardins. En primer lloc, a l'hora de recomanar, sempre dic que no sóc ningú i que, a més, dins de les trajectòries de cada persona influeix tants factors i hi ha tants elements com les sorts, objectius, que no és que jo sàpiga especialment què s'ha de fer o no hi ha una manera clara i unívoca d'arribar a crear una empresa, no? Ara, com a punts així de valoració, primer, que serà molt més difícil del que t'esperes. Tot, absolutament tot. Si tens previst que tardaràs 2 mesos, en tardaràs 4. I si tens previst que tardaràs tant de temps a fer una cosa, o tant d'esforç, serà absolutament descomunal el canvi al que t'esperes. Llavors, jo la meva recomanació és, primer, emprendre quan no puguis no emprendre. És a dir, ha de ser una necessitat, de dir, és que ho he de fer, perquè ho veig clar, ho he de fer. I llavors, un cop tens aquesta decisió presa, sempre amb raciocini, amb un estudi previ, parlant amb el teu entorn, perquè suposa un sacrifici no només teu, sinó del teu entorn, perquè són moltíssimes hores, molt estrès, etc etc. Llavors, quan tens tot això clar i has pres la decisió, consells pràctics, primer, advocats. És a dir, primer punt, tenir un equip assessor legal des del primer moment, perquè els primers moments defineixen en un futur grans problemes que poden sorgir. Llavors, tenir un bon assessorament legal és bàsic. Després, intentar crear l'empresa sent absolutament lins, és a dir, gastant el mínim possible per arribar a demostrar que el producte que tu vols llençar al mercat té demanda. Tu el que has de demostrar-li a un inversor és que estàs tenint una necessitat real del mercat, i llavors quan tu tens aquesta demostració bàsica, llavors sí que pots anar a aixecar capital. Recomanacions a aixecar capital? Doncs bàsicament tenir molt clar quants diners necessites i per què els vols. I a més, quines seran les fites, no, que tu els estàs dient als teus inversors. I el del say what you do and do what you say, tenir-ho gravat amb ferro roent a l'esquena, perquè és una cosa que et marcarà després.